Ei, diamantets! Hola, em dic Pepi i us vull ensenyar el nou quadre que he començat fa un ratet, no gaire, que és un de Harry Potter. És aquest. Aquí teniu la llegenda. Són 28 colors i hi ha números i hi ha lletres i alguna insígnia. I, bueno, com veieu, és de 30 per 40, bueno, però és una mica més gran. D'aquesta casa és una mica més gran, I, bueno, pues espero que surti bé. Els colors es veuen macos, l'enganxar es veu bo, és enganxar bo. I aquí tinc el mas, per quan acabem tapar-ho i ja està. I així es veu tot clar i, bueno, anem fent-lo per trossets i ja està. I, bueno, li donem la volta per continuar fent-lo, perquè tenim que acabar-lo. I ara, per continuar fent-lo com anava, que hem fet 3-4 colors del trosset. Recordeu que es fan per trossets, que és més fàcil. I ara, bueno, seguirem per el número 7, que el número 7 és el número 7, millor dit. I ara, aquí tenim el número 7, ara el posarem amb la bandeja, és un groc, hi havíem posat com un groc ataronjat, ara posem aquest a l'altre groc, el posem aquí a la bandeja, sacsegem una mica que quedin els diamants el més, veus? Ja està. Si acaben han caigut al plàstic, no passa res. I ara els anirem posant, veus? Enganxem, ja hem posat abans aquí la cera, i ara anem col·locant. Aquest va més fàcil perquè tenen les rodonetes i has de posar-ho just sobre la rodona. I perquè si no, és més fàcil, que hi ha uns que no porten aquesta rodona i aleshores costa més. Perquè has de posar-lo més recte. Aquesta, perquè si no, que sempre quedarà una mica més recta. Veieu? Com va quedant de maco? Veieu? Anem fent i així, a mica. No s'ha de córrer, a poc i bona lletra. Veieu? I ja es va veient una mica la cara que anirà tenint el tros del Dumbledore, es diu, no? El professor, vaja. El professor Dumbledore. Bueno. Pues ja està. Pues quan tinguem mitja part feta o així, ja us ensenyaré per veure com queda. Vale? I tornarem a fer una altra connexió, una mica més llarga i així que podreu veure com queda. Vale? Els veiem, diamantets, fins una altra. Adeu!